Hola, bon dia. Hola, bon dia. Veníem de l'Ajuntament de Barcelona per la campanya de sensibilització de separació de residus. Vosaltres, en aquesta parada, quins residus teniu? Parada a parada, els informadors ambientals expliquen als treballadors del Mercat de Galbany, al barri de Sant Gervasi, com han de reciclar els residus i quins beneficis se n'obtenen amb aquesta pràctica en una nova campanya de l'Ajuntament de Barcelona. El sector de la fruiteria és un dels que més residus genera, entre el cartró, el plàstic i l'orgànic. Una vegada van ficar els containers aquí fora no va haver-hi cap problema perquè és molt més fàcil a l'hora de poder ficar-ho allà dintre. On més tenim problemes és poder amb el tema de l'orgànic, perquè hi ha molta cosa orgànica que va en plàstic i el plàstic el intentem separar, alguna vegada és una mica difícil, però bueno, s'intenta separar. Molta gent ja té molta conscienciació sobre l'assumpte i alguna mínima part doncs, amb unes indicacions també pot adherir-se i fer això com hauria de ser. L'any passat, de tots els residus que es van generar als mercats de la ciutat, es va aconseguir reciclar la fracció orgànica un 30%, és a dir, 4.600 tones. Amb aquesta campanya s'espera arribar al 36% i minimitzar a la vegada els errors de reciclatge. Si som capaços de separar-la correctament en quantitat i en qualitat, a més de no generar ni gasos ni lixiviat, som capaços a les plantes i a les instal·lacions de generar energia i també generar compost. I per tant, el que era un residu es transforma en un recurs. En total, 7 informadors visitaran des d'aquest mes d'abril fins a l'octubre els 29 mercats de la ciutat per donar a conèixer la iniciativa.